Benvolguts conciutadans i benvolgudes conciutadanes, bona nit. M'adreço a tots i a totes vosaltres per primera vegada com a president de la Generalitat de Catalunya per desitjar-vos una bona diada. La diada és un dels dies més significatius del nostre calendari. Una jornada per gaudir, per passejar, per reflexionar qui som i cap a on volem avançar com a país i com a societat. Una jornada per refermar la nostra voluntat de ser i de conviure. Però sobretot la Diada Nacional ha de ser un moment per a compartir, per a retrobar-nos, perquè la Diada ens pertany a tots els catalans i a totes les catalanes. El món està vivint canvis profunds i accelerats, com feia molts anys que no vèiem. Canvis econòmics i socials, canvis geopolítics, canvis tecnològics i també canvis mediambientals. Canvis que presenten riscos i també oportunitats. Per esquivar els riscos i aprofitar les oportunitats és important que posem l'accent en allò que ens uneix. Per esquivar els riscos i aprofitar les oportunitats cal que confiem en nosaltres mateixos, en Catalunya i en la seva pluralitat. Us vull dir que jo tinc plena confiança en el país i en la seva gent. Venim de lluny. Aquests darrers dies he tingut l'oportunitat de reunir el govern al monestir de Poblet i de ser a l'abadia de Montserrat per inaugurar amb el pare abat i la comunitat benedictina els actes del mil·lenari. Dos referents, Poblet i Montserrat, que ens recorden les nostres arrels i ens projecten el futur. Un futur que es construeix a les escoles, com l'escola Salvador Dalí de Figueres que vaig visitar ahir, on els mestres i alumnes, com a tantes escoles i instituts que heu iniciat el curs, estan fent una bona feina. Tinc la plena convicció que una nació pròspera i justa per a tothom es construeix de debò a les aules, als centres d'atenció primària, a les biblioteques, als casals de la gent gran i als carrers i places d'uns barris segurs. Per això és tan important que els serveis públics de Catalunya recuperin l'excel·lència que els ciutadans i les ciutadanes us mereixeu. Atendre aquesta prioritat ens farà millors com a país. I també és clar garantir l'accés a l'habitatge, sobretot als nostres joves, garantir uns salaris dignes per als treballadors i per a les treballadores i garantir la plena igualtat entre homes i dones. Es tracta de tres reptes que comparteixen tres premisses bàsiques: generar prosperitat, prosperitat compartida, governar amb les prioritats correctes i governar per a tothom. Per això també estarem al costat dels centres de recerca punters que tenim a Catalunya, de les universitats, del teixit empresarial i productiu emprenedor i del sector agroalimentari. Serveis públics d'excel·lència, societat civil dinàmica i vull destacar la tercera fortalesa de Catalunya, la seva diversitat. Catalunya també s'ha fet a si mateixa gràcies al treball de generacions de persones vingudes dels pobles d'Espanya i d'arreu del món. No podem tancar els ulls a la realitat del fenomen migratori. Es tracta d'una emergència global fruit de la desigualtat al món i que cap país pot resoldre tot sol. Catalunya sempre ha estat terra d'acollida i terra solidària, i ara tornarà a ser exemplar. Ciutadans i ciutadanes de Catalunya, tothom que ve a millorar Catalunya és català, amb els mateixos drets i amb els mateixos deures que tenim tots nosaltres. La Diada és un bon moment per mirar el futur amb optimisme i amb esperança. Tenim molt a millorar i tenim molta feina per fer. No tinc cap dubte que la farem i que la farem bé, perquè quan escollim els objectius, Catalunya demostra el seu veritable potencial. Catalunya és i ha de ser un projecte col·lectiu que ens vinculi a tots i a totes sense distincions. Tenim el capital humà, social i polític per a fer-ho. Com us deia a l'inici, en aquest món de canvis res ens és aliè. Per això, l'11 de setembre també tenim un record per a les víctimes de l'atemptat de Nova York de l'11 de setembre de 2001, ara fa ja 23 anys. I també vull enviar una abraçada afectuosa a la comunitat xilena en l'aniversari de la mort de Salvador Allende l'11 de setembre de 1973, símbol de la defensa de la democràcia. Ciutadans i ciutadanes de Catalunya, la Diada és una gran invitació a conviure i a compartir. Gaudiu-la amb alegria i civisme. Molt bona Diada a tots i a totes.